L'Ajuntament d'Òdena ofereix un nou servei d'informació per als ciutadans a través de missatgeria mòbil WhatsApp. Aquesta pretén ser una eina de difusió per enviar missatges curts amb la informació de l'agenda, activitats, incidències o emergències al municipi. Es tracta d'una llista només de difusió, un canal que és de comunicació unidireccional i no és un canal per comunicar-se amb l'Ajuntament, ja que les persones que envien informació a través d'aquest mitjà no seran ateses. Si es vol contactar amb l'Ajuntament, cal que s'utilitzin els mitjans convencionals. Per gaudir d'aquest servei cal donar-se d'alta a través de la web de l'Ajuntament, omplint un petit formulari i en menys de 24 hores es passarà a formar part de la base de dades d'aquest grup de difusió. Per deixar de rebre aquests missatges, només cal esborrar el número de mòbil de l'Ajuntament dels contactes del mòbil.